Una vegada estem dins de l'aplicació, podem observar que l'estructura organitzativa és a través del concepte de quaderns. Cada quadern conté les fonts d'informació introduïdes o base de coneixement, a més de les creacions o interaccions amb les fonts d'informació. Si obrim un quadern ja fet, podem veure que hi ha 3 àrees o zones de treball. La primera a l'esquerra, que és on tenim les fonts d'informació introduïdes, una segona àrea des de la qual l'aplicació ens ofereix la possibilitat d'obtenir resums o la interacció a través d'indicacions amb les fonts d'informació o base de coneixement. I, per últim, tenim una tercera àrea des de la qual es poden generar diferents tipus de recursos. Recursos d'àudio, recursos de vídeo, mapes conceptuals, fitxes d'estudi o llista de preguntes.